Bon dia de nou, ara són les 11:17. Avui és dilluns, per tant, toca saludar a Cisco Lausa. Molt bon dia. Bon dia a tothom, bon dia. Gràcies per vindre una setmana més a comentar l'actualitat, a analitzar una mica més a fons els temes d'actualitat. Avui és notícia a les portades dels diaris, abans ho hem vist, la concentració de la triple dreta a la plaça de Colón de Madrid. Alguns mitjans diuen que aquesta concentració va punxar, que hi havia menys gent de l'esperada. Els mitjans de dretes intenten maquillar una mica el resultat d'aquesta concentració. Sí, segons quin mitjà sents o llegeixes, eren 125.000 i segons la Guàrdia, segons altres, eren 25.000. Bueno, no és una qüestió de números, jo crec que el problema real és que detrás de tot això se disfressa algo que per a mi és més trist, o no, és esperable, que és que jo crec honestament que el tema dels indults els importa relativament. Jo crec que era una concentració en contra del govern espanyol i en concret en contra del president Sánchez. Jo crec que la cosa és així, no? I és així perquè aquesta gent de la triple dreta, no diem de la triple A, que sonaria malament, no? Aquesta triple dreta vol sí o sí carregar-se l'actual govern. I farà el possible per lo civil i anava a dir per lo militar, si fos possible, perquè això sigui així. Quan en realitat el govern espanyol, l'actual govern espanyol, és un govern que està basat o fonamentat en la quiescència d'una sèrie de forces polítiques que li han donat suport i que fan possible que governen. Per tant, expressa la voluntat del poble, ni més ni menys. Que hi ha altres partits o altres forces polítiques, com les hi ha, Vox, PP, Ciutadans, que voldrien que les coses fossin d'una altra manera. Perfecte, hi tenen tot el dret. Que acudisquen a les eleccions, que les guanyen, o si no les guanyen, que tinguin el suport d'aquells que els poden ajudar a guanyar i, per tant, endavant. Però mentre que no vulguin enganyar la gent, perquè en realitat jo crec que la qüestió de fons és aquesta. I no dubto que si ells governessin hi haurien indults, perquè d'alguna manera s'ho farien vindre per a presentar els indults com una manera de pacificar el país, de centrar la qüestió catalana i d'unir a l'Espanya de tots. Jo crec que la cosa seria així. Han hagut antecedents, no en aquest àmbit, sinó en altres àmbits, que ells no han cridat, potser alguns no hi eren, o sí, que no han posat mai el crit al cel. Ara, per exemple, faria referència a l'amnistia fiscal de Montoro. Per exemple. Per exemple, no? Clar, una amnistia fiscal que va provocar el que va provocar i que tots sabem per a qui anava destinada, allò no era perillós. Allò no era alguna qüestió, per dir-ho d'alguna manera, en contra del sentit comú. No era antipatriota. Exacte, no era antipatriota. Però ara que el govern espanyol vulgui tramitar uns indults, doncs això sí, és antipatriota, no? Quan jo crec, honestament, que, a part de que valoro que el tema no eren els indults, sinó carregar-se i fer el possible per afeblir una vegada més el govern de l'estat espanyol, quan tu veus que potser els indults no és la solució, parlo des de la perspectiva de Catalunya, però sí és un primer pas per a la distensió, per a poder-se sentar i per començar a parlar cada un del que té que parlar. I cada un posar damunt la taula els seus pros i els seus contres, etc. Per què? Jo entenc que possiblement la mesura més adient hauria o podria ser una llei d'amnistia. Però aquesta llei d'amnistia no depèn del govern, sinó depèn del Parlament espanyol. I, per tant, aquí s'ha de fer tota una sèrie d'equilibris per a fer possible la tramitació d'una llei d'amnistia. Però la llei d'amnistia, ara com per ara, jo crec que és un procés lent i, per tant, si podem afavorir, o sigui, des del govern espanyol, amb diàleg amb Catalunya, pot afavorir uns indults que, d'alguna manera, aplanen les circumstàncies i possibiliten un entrar en diàleg uns i altres, doncs benvinguts siguin. Jo crec que això no fa mal a ningú, ni hauria de fer mal a ningú. Perquè el contrari és d'alguna manera la típica doctrina de cuanto peor mejor.
no? I això crec que no és bo ni per Espanya ni per Catalunya. Al contrari, vull dir, fem gestos tant d'una part com de l'altra per a poder acostar-nos i per a poder arribar a la mesa en la qual ens sentem, que poguéssim parlar tranquil·lament. Jo, francament, a part de la consideració que deia que el motiu real no és l'indult, sinó que hi ha altres coses, jo penso que me n'alegro de que hagin, en certa manera, fracassat en el nombre d'assistents, que van fracassar ja abans a Barcelona, quan també ho van convocar, eren, en perdó de l'expressió, 3 i al cabo. Doncs a mi em sembla que endavant, que el que el Vox, PP i Ciutadans volen, tots ho tenim clar, però que això, en un país democràtic, es guanya a les urnes, i si no de manera rotunda a les urnes, sí a través de diàleg i de suports d'altres partits minoritaris, entre ells els partits catalans. Hi ha un tema que es considera una ofensa des de la dreta, i és el fet que sigui el rei Felip VI qui hagi de signar aquests indults. I això es considera com una ofensa, com fer còmplice al rei d'aquests indults cap als independentistes. Bueno, aquí tenim una monarquia parlamentària. Clar. No hi ha per més. tant, és que... Però lo bo i per a lo dolent. Claro, és que aquí, és que la senyora Ayuso va fer unes preguntes i va fer... Jo, quan veig aquestes coses, d'alguna manera, en perdó l'expressió, al·lucino, no? Quin nivell té la gent? Estem, com diem ara, en una monarquia parlamentària. El que fa el rei, i parlo, per exemple, el model Anglaterra, el que fa la reina és llegir el discurs que ell ha preparat el govern de torn, i punto. Per tant, el discurs del rei del 3 d'octubre era el discurs del govern, no podia fer una altra cosa que el que li digués el govern. Se suposa que sí, I ara farà el mateix. En totes formes, diuen que el govern Rajoy no estava massa perquè el rei fes aquest tipus de discurs. Però bueno, jo crec que, torno a dir-ho, estem en una democràcia... Llavors tenim un problema. Llavors tenim un problema. Home, sí que hi ha un problema. Sí que hi ha un problema. El problema, per a mi, ve en la mateixa figura del rei, en el que representa el rei i la seva funció de difícil encaix amb un país que té, com tenim nosaltres, una democràcia basada en el Parlament. A veure, lo de la figura de que el rei reina però no governa és molt clara. Llavors, clar, quan alguns ens plantegem, entre cometes, la utilitat i el sentit de la monarquia al segle XXI, ens estem plantejant precisament una cosa derivada o relacionada amb aquesta qüestió. El rei no pot anar a la seva, com si fos un primer ministre, que no ho és, perquè no ha estat triat democràticament. Llavors, a què ha de fer el rei? S'ha de supeditar a què? Al Parlament. No només al Parlament, sinó també al govern, perquè, en definitiva, el govern és la representació de la voluntat del poble, i el rei es deu al poble. Si el rei fa altres coses no d'acord amb això, el rei està d'alguna manera, no diria prevaricant, però sí defugint les seves funcions. Ara, quan es planteja que si el rei signarà o no signarà, escolta, és que al rei no li toca més remei que signar, n'estigui o no n'estigui d'acord. No li pertoca amb ell decidir. I, per tant, jo crec que aquesta pregunta, o esta, en perdó de l'expressió, esta mala bava que implica aquesta pregunta, doncs no té sentit, o ja ho indica el que vol dir, no? Posar d'alguna manera al rei en contra de la voluntat parlamentària. I això a mi em sembla que no toca, perquè, tornem a dir, tenim una monarquia parlamentària. Punto. Molt bé, parlem d'altres temes. Es parla aquests dies, evidentment, de la retirada del monument franquista de Tortosa, de la seva possible museïtzació, de la possibilitat d'integrar parts del monument o no dins de la nova passarel·la.
O dir, com s'ha de fer aquesta museïtzació del monument i del seu entorn? Bueno, primer jo me n'alegro de que majoritàriament les forces representatives presents a l'Ajuntament de Tortosa estiguin d'acord en rebutjar la moció que es va presentar i en demanar la museïtzació. I em sembla molt bé. Això vol dir que una majoria de la classe política, que són en definitiva els nostres representants, decideixen que s'ha de museïtzar. Per tant, què cal fer a continuació? Jo crec que el que cal fer és buscar un bon projecte de museïtzació. L'altre dia aquí el senyor Roig, regidor de Cultura, parlava de que hi havia uns certs acords o s'havia dialogat en la Universitat de Barcelona amb el Ministeri que d'alguna manera podrien afavorir o podrien treballar a la recerca d'un projecte de consens en l'àmbit interpretatiu. Doncs em sembla perfecte. Per què? Perquè no és el senyor Roig, no és l'Ajuntament, no és un element, diríem, proper només qui parla o qui projecta una museïtzació, sinó que hi ha una institució avalada culturalment i científicament que farà una proposta i em sembla que és digne d'escoltar i que s'ha d'anar precisament en aquest sentit. Si el tema és incorporar o no incorporar a la passarel·la elements, jo crec que s'ha de veure, perquè el que no es pot fer és un nyap, i no crec, honestament, que la Universitat de Barcelona estigui disposada a fer cap nyap, pel que s'hi juga, per dir-ho d'alguna manera. Tenim una passarel·la que també és un projecte d'alguna manera de consens, les diverses forces de l'Ajuntament també han pactat per a que allí es pugui ubicar una passarel·la, em sembla que és un segon element prou important, aprofitem-ho, busquem aquelles coses que d'alguna manera en les quals estem d'acord per a que conjuntament poguéssim tirar endavant i aprofitar l'avinentesa, perquè ara seria una llàstima no aprofitar l'avinentesa de que es retiri el monument per a, com recordo l'altre dia, comentava l'alcalde de Batea, Joaquim Paladella, no fer un projecte comú. No es tracta de retirar, no es tracta només d'això, de privar la ciutat de... No, aprofitant l'avinentesa es tracta de dignificar tot un espai. Ara és un bon moment, penso, perquè a més hi ha dos elements que poden ajudar. Un element és la nova plaça que hi ha davant la catedral, que farà que la perspectiva des de Ferreries, de la catedral i del que diem la façana fluvial, almenys en aquell trajecte o en aquell espai, sigui diferent. Tenim també que s'està rentant d'alguna manera la façana de la catedral. Doncs també aprofitem ara aquesta situació. És el moment. Ara és el moment. Traiem allò que d'alguna manera pertorba la visió general de la façana i fem-hi una passarel·la, una digna passarel·la, i museïtzem-ho. I crec, a més, que tenim l'espai adient, penso jo, que és l'escorxador. Perquè tampoc es tracta d'allunyar-lo de l'entorn en el qual ha perviscut durant tant de temps, sinó apropar-ho i que possibilita una visita turística tant a la catedral com al palau, com a l'absis de la catedral, etc., i també a l'escorxador i a l'espai que es podria crear allí. Jo crec que si hi ha voluntat, i l'ha d'haver, hauríem de poder aprofitar la situació i les circumstàncies per dotar a Tortosa d'un espai en el qual es faci realment present la memòria històrica. Es conta el que va passar i com va passar i el que ha significat o ha pogut significar una estructura com aquesta que han tingut davant mateix o al vell mig del riu durant tant de temps. Contextualitzar-ho, no només el monolit no, contextualitzar tot això, com ha estat possible, per què ha estat possible, en quines circumstàncies es va donar i què representa tot això, perquè la gent, sobretot la gent jove, faci memòria i tingui memòria, perquè si no, jo tinc aquesta dèria, no? I és molt clar, qui no coneix la història torna per ell a repetir-la i caure en els mateixos errors, i no podem caure en aquests errors. Per tant, jo crec que és important.
com també és important que l'Ajuntament de Tortosa i el Departament de Justícia de la Generalitat, o el Govern de la Generalitat, arriben a un acord respecte a l'inici de les obres del desmantellament. I aquest inici no pot ser el 18 de juliol. Crec que això no s'ha de fer a esquenes de l'Ajuntament, sinó que s'ha de buscar la complicitat de l'Ajuntament, encara que alguns que estan actualment a l'Ajuntament callen a l'hora de tirar endavant un projecte, com és el cas de Junts per Tortosa, alias PDeCAT. Vull dir que, malgrat això, malgrat que en el govern hi hagi gent que pensa que això no s'ha de fer res i calla, malgrat això crec que la Generalitat ha de mostrar una bona voluntat de cara a arribar a un consens i que les coses es facin en la màxima normalitat possible, que és el que jo crec que cal fer. Perquè si no, no sé, jo ja ho he dit altres vegades, que la Generalitat decideixi una data i que sigui una data emblemàtica com el 18 de juliol, jo crec que és una provocació i que hauríem d'evitar-ho. Molt bé, l'últim tema. Avui, ara ho comentàvem fora d'antena en Psicòlegs, hem de lamentar la mort de l'artista tortosí Frederic Sancho, als 42 anys, ha mort este cap de setmana a Barcelona. Sap molt de greu està mort. Fede Sancho, una persona que va patir bullying, recordo, quan encara estava a l'escola i a l'institut, va patir bullying per la seva condició sexual, i avui precisament volies parlar d'aquest tema, del bullying i l'assetjament escolar a les escoles i als instituts. Sí, a les escoles, als centres concertats, als instituts, inclús a la universitat. És un tema... A veure, acabes de donar un cas que es va produir fa temps. En realitat són esdeveniments o situacions que es produeixen des de fa temps. El que passa, i jo penso que aquest és un aspecte positiu, és que això ja no s'amaga, sinó que cada vegada, diríem, té més clarividència i apareix. Això indica que ens trobem... és d'alguna manera una expressió de la situació que estem visquent, perquè allò que passa a les escoles o que passa al centre no és que passi a les escoles o al centre, és un reflex del que està passant a la societat. Perquè moltes vegades els professors i els docents, o inclús jo m'he trobat com a director en algunes situacions en què no saps fins on arriben les teves competències. Perquè clar, una cosa és que es doni el bullying o l'assetjament sexual en el centre, en l'àmbit educatiu, i que, per tant, el mestre i el professor n'és el responsable, i l'equip directiu n'és el responsable, ho ha de vetllar, i una altra cosa és el que es produeix a nivell de portes enfora. I jo no dic que no es tingui que fer coses, però que realment és difícil, perquè el problema educatiu, el problema de l'educació, no és un problema acadèmic, no és un problema escolar, és un problema social. I quan nosaltres derivem tota la competència educativa en un centre educatiu, nosaltres d'alguna manera ens estem eximint de la nostra responsabilitat. Ens rentem les mans, exacte, com a societat. pilotes fora. No és un problema d'assetjament sexual o de bullying a les escoles, als centres educatius concertats o no concertats i als instituts o a la universitat. No. És un problema social i s'ha d'abordar socialment. Això no vol dir, i que quede clar, que els mestres, els professors, els equips directius s'han de rentar les mans. No. Però tampoc poséssim tota la pressió que s'està posant amb els centres educatius, com si els centres educatius fossin la causa i la solució de tot. No són la causa de tot, ni tampoc són la solució de tot. Hi ha part de solució, però és una part. L'altra part l'hem d'assumir uns i altres. Clar, perquè si no passarà com sempre, com està passant moltes vegades, tot a l'escola. L'escola ho ha de fer tot. I l'escola, el centre educatiu no ho ha de fer tot. Ha de fer el que ha de fer en corresponsabilitat amb la societat i a vegades amb corresponsabilitat amb les famílies. Les famílies tenen unes obligacions que no poden
que no poden derivar a l'escola, sinó que han d'assumir i col·laborar, perquè l'element comú en aquest cas és l'element familiar, el fill, la filla, els fills, les filles, que van a un centre educatiu, que hi passen moltes hores, que conviuen amb més gent i que influencien i a la vegada se senten influenciats per en determinades edats, infantil i també l'adolescència, doncs, bueno, hi ha una situació d'alguna manera en el desenvolupament psicoafectiu dels nois i de les noies, on hi ha una situació de més feblesa, o d'una certa inestabilitat, que fa possible que determinades vivències es puguin patir o viure, valgui la redundància, d'una manera més traumàtica. I això ho saben uns i altres, i moltes vegades precisament van en contra del feble perquè saben fins a on poden arribar i què és el que li poden fer. Però això no és una qüestió que es doni única i exclusivament en el marc educatiu i que en tingui les causes i els efectes només en el marc educatiu, sinó en altres marcs, evidentment. Evidentment, i des d'aquí jo lamento moltíssim que hi ha situacions que són d'autèntic delicte per part de professors, de mestres o d'educadors. Estem parlant de l'assetjament sexual, no? I que d'alguna manera jo penso que això és intolerable. Intolerable. Que actualment a nivell de centres concertats i no concertats estigui havent el que hi ha sobre pederàstria i altres qüestions a nivell d'institucions d'església i d'altres institucions, això és inadmissible. Això és inadmissible, perquè això és una actitud d'autèntics depredadors o depredadores sexuals que aprofiten el seu estatus per a d'alguna manera aprofitant-se'n i maltractar els nois i noies, xiquets i xiquetes. Això és de jutjat de guàrdia, això s'ha de denunciar, no? Però més enllà d'això, que evidentment és un delicte i en sotana o sense sotana això s'ha de portar als jutjats, no? Més enllà d'això, el problema és un problema de caràcter social que hem d'assumir entre tots. No ho circumscrivim única i exclusiva a l'escola, perquè d'aquí en farem un problema que no té solució, perquè l'escola no pot respondre a tot. I si no assumim des d'àmbits diferents, familiars, socials, etc., si no assumim la responsabilitat, farem una diagnosi que no s'adequa a la realitat i no solucionarem el problema, és el contrari. He dit fa un moment, i tu n'ets mateix testimoni, que el tema, el nombrar aquest senyor, noi que ha mort, el problema no ve d'aquí, no és d'ara. El problema sempre hi ha sigut, però clar, afortunadament ara hi ha una major conscienciació i per tant, d'alguna manera hi ha més capacitat de denúncia. Bueno, perfecte, però aquesta situació, aquesta capacitat de denúncia, que es visualitza i que es fa públic, em sembla que demana, a més, que hi hagi una diagnosi adequada i un tractament adequat. I la diagnosi i el tractament no és posar tot, enfocar-ho tot en l'escola o en l'educació, que cada un hem d'assumir la nostra responsabilitat. L'escola no ho pot, ni ho vol, ni ho ha de solucionar tot. Necessitem la cooperació dels elements socials diversos, entre ells, evidentment, les famílies. Molt bé, Sisco, ho deixem aquí. Tornem la setmana que ve a repassar i a repassar la història. Molt bé, gràcies. Fins la propera. Gràcies a vosaltres. A tots vosaltres també moltes gràcies per la seva atenció. Ho deixem aquí, tornem com sempre demà en directe aquí a Canal 21. Molt bon dia, molta sort i salut.